Sota els teus dits sona el piano. El cel hi esclata la nit negra. La teva casa i la columna meva s'emplenen de pregunta. A l'horitzó un llampec llampega. Damunt de tot canta el piano. Ara mateix, aquí, comença la molt antiga cerimònia. De bon matí em desperto i obro els ulls i veig els teus que s'estan acabant d'obrir. Mirant-me a mi. Deu ser la fressa silenciosa del soroll d'obrir-los tu. Que m'ha despertat. Avui tu i jo som el primer que hem vist. No haver-te conegut seria terrible, però terrible, terrible, i no ho sabria, a sobre no ho sabria. És bona aquesta. Dibuixa'm un lliri blau de primavera per cantar l'hivern. Ofereix-me un card d'or vell de tardor per amb tu l'hivern. Arrega'm la taca del pensament fosca besant-nos d'hivern. Ensenya'm el verd prat del paradís per amb tu l'hivern. I abraça'm la llana del vestit vermella ara i tot l'hivern. Trencar pinyons negres vora el foc que escalfa els hiverns a la vora teu i a la nostra vora i ajaguts a l'herba grisa. Vull
bogeries, ànsies, sentiments, impulsos, idees, tot això que semblava dispers, desendreçat i debades, tot es va posar en ordre i a funcionar quan te'n vas posar amb les galtes entre les meves mans. Quan amb una mà a cada galta et tenia tan dolçament la cara tan a prop, tot es va posar en ordre i a funcionar, tal com ben ordenadament creixen les branques i les fulles d'un pollancre, com tan ben ordenats caminen els estels pel cel. Som els únics de tota la ciutat que encara estem desperts. I això que tu dorms, i això que tu dorms. Baixen rius bullint, voltats d'ocells cantaires. Que fràgil que sembla aquest llumet que no s'ha apagat mai. Que fràgil que sembla aquest llumet que no s'ha apagat mai. I que no s'apaga mai, per molt que ho sembli, perquè té els ulls tancats ara.